Hola, classe de matemàtiques 1. En aquest vídeo, l'objectiu és fer 6 problemes que vos han de servir per repassar els continguts que hem anat veient durant el curs i preparar l'examen final. El primer problema tracta sobre resolució d'equacions. Aquí és important que facem tots els passos i expliquem quines són les solucions i si són vàlides o no. La primera equació és una equació logarítmica. Si només hi hagués un logaritme igual a nombre, podríem utilitzar la definició, però com que en tenim dos, el que haurem de fer és transformar aquesta suma en un producte, és a dir, utilitzarem la propietat que diu que el logaritme d'A més el logaritme de B és igual al logaritme del producte. I això ho podem fer amb un logaritme que tingui una base qualsevol. En aquest cas, el logaritme en base 2. Molt bé, aleshores ens queda que el logaritme en base 2 de x més 1 per x menys 1 és igual a 3. I ara sí que podem utilitzar la definició. La definició recordem que era que el logaritme en base b d'un nombre és x si la base elevat a x és a. Per tant, en aquest cas, la comprovació és que la base 2 elevat a 3 ha de ser igual a x més 1 per x menys 1. Val? I això ens queda 2 elevat a 3 són 8 i aquí tenim una identitat notable, que és diferència de quadrats. D'acord? Per tant, ens queda que x al quadrat és igual a 9 i per tant x és més menys arrel de 9, és a dir, més menys 3. Però ara les hem de comprovar en aquestes solucions. X igual a 3 és vàlida, però si intentem utilitzar x igual a menys 3, aquí ens quedaria el logaritme d'un nombre negatiu que no té sentit. Per tant, aquesta solució no és vàlida. Per tant, l'única solució d'aquest apartat és x igual a 3. Seguim en l'apartat B, que és una equació exponencial. En aquesta equació el que farem serà prendre el logaritme en base 5 en els dos membres. Per tant, ens queda logaritme en base 5 de 5 elevat a 2x més 1 és igual al logaritme en base 5 de 50. I ara utilitzant la propietat que diu que l'exponent baixa davant del logaritme. I ens queda 2x més 1 per el logaritme en base 5 de 5 igual al logaritme en base 5 de 50 i el logaritme en base 5 de 5, el logaritme en base b de qualsevol base, sempre això és 1. Val? Per tant, passam a net, 2x més 1 és el logaritme en base 5 de 50 i aquí acabam d'aïllar la x. La x és logaritme en base 5 de 50 menys 1 dividit entre 2. I aquesta és la resposta exacta d'aquesta equació. Naturalment, la podeu aproximar en la calculadora. Passem ara a l'apartat C, que és resoldre aquesta equació polinòmica. Veiem que no hi ha terme independent, per tant, podem treure factor comú una x d'aquesta equació. Per tant, tenim factor comú x i ens queda per parèntesi, x elevat a 4 menys 5x al quadrat menys 36 igual a 0. I ara tenim una equació factoritzada. Algo per algo igual a 0. Per tant, una de dues, o la x és 0 o aquest polinomi és 0. Aquest polinomi igual a 0 és una equació biquadrada, que podem resoldre fent el canvi t igual a x quadrat i es transforma en una equació de segon grau que podem resoldre amb l'equació de tota la vida. Per tant, la t serà igual a menys b més menys arrel quadrada de b quadrat menys 4 per a per c dividit per 2a. Per tant, ens queda 5 més menys arrel de 169, que són 13, entre 2. Per tant, ens queda 5 més 3 són 18, entre 2 són 9, i 5 menys 13 són menys 8, entre 2 són menys 4. Per tant, tenim les t's, però ara necessitem la x. Per tant, per fer la x, sabem que la x és més menys l'arrel quadrada de t. Per tant, d'aquí la x és més menys l'arrel quadrada de 9, que és 3. I d'aquí hauríem de fer més menys l'arrel quadrada de menys 4, però l'arrel quadrada d'un nombre negatiu no és un nombre real.
Per tant, aquí no trobem solucions. Per tant, aquesta equació té tres solucions, que són x igual 0, que era aquesta que havíem trobat aquí, i x igual 3 i x igual a menys 3. I ja ho tenim. El problema 2 és sobre sistemes d'equacions, mètode de Gauss. Diu, una petita empresa té tres partides principals de despeses mensuals, salaris, materials d'oficina i lloguers i subministraments. La despesa total mensual de l'empresa són 12.000 euros. La despesa en salaris és el triple de la suma de les despeses de material i lloguer i la despesa en lloguer i subministraments és 500 euros inferior a la despesa de material d'oficina. Amb aquesta informació hem de plantejar un sistema d'equacions, de tres equacions en tres incògnites, i a continuació resoldre aquest sistema pel mètode de Gauss. Primera passa, anomenar les incògnites. Direm x en els salaris i en el material d'oficina i z en el lloguer i subministrament. La primera equació ens diu que la despesa total de les empreses són 12.000. Per tant, x més y més z són 12.000. La despesa en salaris, que és x, és igual en el triple, 3 vegades, de la suma dels altres dos. Per tant, serà y més z. I aquesta equació, naturalment, la podrem escriure després com x igual a 3y més 3z, o, passant tot en el membre de l'esquerra, x menys 3y menys 3z igual a 0. La darrera equació diu que la despesa en lloguer i subministraments, que és la z, és 500 euros inferior a la despesa de material d'oficina, és a dir, és material d'oficina menys 500. I aquesta equació la podem escriure com menys y més z igual a menys 500, o, si voleu, podem canviar el signe i quedaria 500 i aquí menys z. Ja ho tenim, passam a net les equacions que hem trobat, x més y més z són 12.000. Després, x menys 3y menys 3z és 0 i y menys z són 500. Ara hem de resoldre aquest sistema pel mètode de Gauss, per tant, hem de fer que aquest terme d'aquí desaparegui, a la segona fila serà la segona menys la primera. Per tant, la primera equació es queda igual, i ara hem de fer x menys x, 0, menys 3y menys y són menys 4y, menys 3z menys z menys 4z, i això són menys 12.000, i la darrera equació queda igual. Ara, a la segona equació, el que farem serà dividir-la tota entre menys 4. Aleshores, la segona equació serà y més z igual, això són 3.000, i la darrera equació és y menys z igual 500. Ara, perquè sigui escalonat, el més fàcil és que aquest terme d'aquí no hi sigui i faríem la transformació tercera fila, la canviem per la tercera més la segona. I trobam que aquest sistema equivalent, i això ens dona y més z 3.000, i ara hem de sumar aquestes dues, no? Per tant, serà 2y és igual a 3.500, per tant, la y és 3.500 dividit per 2, 1.750 euros, la z són 3.000 menys 1.750 a 1.250, i d'aquí la x serà 12.000 menys la suma dels altres dos, que són 9.000.
I ara que tenim la resposta, el que podem fer és venir a l'enunciat i comprovar que s'acompleixen les condicions. És a dir, si sumam 9.000, 1.250 i 1.750 són 12.000. Si sumam aquest 2, sumen 3.000, multiplicant per 3 dona la x. Per tant, la segona equació s'acompleix. I la darrera condició és que la z, aquesta, és la i restant-li 500. Per tant, també s'acompleix. Bé, les tres condicions s'acompleixen, per tant, aquesta és la solució del problema. El problema número 3 és de trigonometria i diu: des d'un punt del terra observam el punt més alt d'una antena que està situat al capdamunt d'un edifici. L'angle d'elevació fins a la base de l'antena és de 30 graus. Ens apropem 50 metres en línia recta cap a l'edifici i tornem a mesurar l'angle d'elevació fins a la base de l'antena, ara és de 45 graus, i l'angle d'elevació fins al punt més alt de l'antena és 60. I ens demana que calculem l'alçada de l'edifici i l'alçada de l'antena. Bé, primer de tot ens haurem de fer un esquema, un dibuix, per entendre quines són les dades i quines són les incògnites. Bé, aquí tenim el punt en què ens trobam, l'edifici, i a damunt l'edifici l'antena. Diu que des d'aquest punt veiem la base de l'antena amb un angle de 30 graus. Per tant, això són 30 graus. Si ens acostam 50 metres cap a l'edifici, per tant, ara ens trobam aquí, i això són 50 metres, resulta que la base de l'antena ara està a 45 graus. Això són 45 graus. I el cim de l'antena es troba a 60 graus. El que demana el problema és, d'una banda, l'altura de l'edifici i de l'altra, l'altura de l'antena. Per enfocar aquest problema, el seu és començar mirant cabal l'altura de l'edifici. Per tant, ens podem oblidar completament de l'antena. I aquí ens hem de centrar en aquest triangle que no és rectangle que tenim aquí. Anem a fer un esquema una mica més net, que sigui, tenim un costat que fa 50, tenim aquests dos altres costats d'aquí, aquest angle és de 30, aquest angle d'aquí és de 45 i això són les dades que tenim. Val? Per tant, anem a anomenar B, A, C i sabem que el costat B val 50, aquest és el costat A, que no coneixem, i aquest és el costat C. Necessitam calcular els angles interns d'aquest triangle. L'angle A és 180, l'angle pla, menys 45. Per tant, són 135 graus. I l'angle B, l'angle B és 180 menys la suma dels altres dos. Per tant, menys 135 menys 30 són 15 graus. Fixeu-vos que d'aquest triangle, com he dit, m'interessa calcular que val aquest costat C, que en el dibuix és aquest d'aquí. D'acord? Per tant, el que podem fer és aplicar el teorema del sinus en aquest triangle que no és rectangle. El teorema del sinus me diu que A dividit el sinus de A és B dividit el sinus de B igual C dividit sinus de C. I utilitzaré aquesta igualtat d'aquí. Substituïm els valors. B és 50. L'angle B són 15 graus, per tant, sinus de 15. C dividit el sinus de 30. I d'aquí podem aïllar cabal el costat C. El costat C és 50 per sinus de 30
dividit el sinus de 15. I això són aproximadament 96,59 metres. Ara que sabem el que mesura aquest costat C, venim en aquest triangle rectangle. És a dir, és el triangle rectangle que té com a catet oposat l'altura de l'edifici, com a hipotenusa aquest costat C que hem determinat, i aquest angle que són de 45 graus. De forma que si cercam el sinus de 45 graus, és catet oposat dividit hipotenusa, i d'aquí podem aïllar que val l'altura de l'edifici, que és 96,59 per sinus de 45 graus. Recordeu que per fer aquests càlculs és molt important tenir la calculadora ben configurada, en mode graus, i aquest resultat, si ho feis, arrodonint, dona 68,3 metres. Això és l'altura de l'edifici. Ara passarem a la segona part del problema, que és trobar l'altura de l'antena. Però per fer-ho ens serà bastant útil saber el que mesura aquest costat d'aquí, que correspon en el catet contigu d'aquest triangle rectangle. Per tant, el catet contigu està relacionat amb el cosinus. Escriurem el cosinus de 45 graus, que serà aquesta distància D dividit per la hipotenusa. Per tant, aquí D és 96,59 per cosinus de 45 graus. I com que el sinus i cosinus de 45 val el mateix, doncs la resposta és exactament igual. D'acord? I ara anem a utilitzar un altre triangle rectangle, que és el triangle de 60 graus, que és el que estic dibuixant ara en groc. Aquest triangle sabem que val la base i sabem l'angle, per tant podrem trobar que val l'altura fàcilment. D'acord? Bé, anem a dibuixar aquest triangle en net, i com que coneixem la base és els 68,3 metres, i volem saber l'altura, la raó que relaciona els dos catets és la tangent. Per tant, la tangent de 60 graus és l'altura total, és a dir, l'altura de l'edifici més l'altura de l'antena, dividit per el catet adjacent, és a dir, el 68,3. Per tant, d'aquí podem aïllar l'altura de l'antena, és igual a 68,3 per la tangent de 60 menys l'altura de l'edifici, que és 68,3. De fet, podríem treure factor comú, seria 68,3 per tangent de 60 menys 1, si voleu. La tangent de 60 és un número més gran que 1, la tangent de 60 val 1,732, per tant, aquesta diferència és 0,732. I en aquest resultat l'hem de multiplicar per 68,3. I ens dona un resultat de 49,99, és a dir, aproximadament, si arrodonim, són 50 metres. I ja hem acabat, tenim l'altura de l'antena i l'altura de l'edifici que demanava el problema. El problema 4 és sobre límits i asímptotes de funcions. Ens donen aquesta funció racional i demanen calcular el domini i les asímptotes. El domini d'una funció són els valors de x pel quals està definida, i per una funció racional són tots els valors de x que no anulen el denominador. Per tant, igualam a 0 el denominador, ens queda una equació de segon grau, i x és més menys 2. Això vol dir que el domini de la funció són tots els nombres reals excepte menys 2 i 2. L'apartat B demana calcular les asímptotes. Doncs a x igual 2
i x igual a menys 2 tenim asímptotes verticals perquè el límit quan x tendeix a 2 de la funció és més menys infinit i el mateix passa quan x tendeix a menys 2. Aquesta funció és més o menys infinit. Aquest resultat ens assegura que són asímptotes verticals. Per saber si té asímptota horitzontal, el que hem de fer és el límit quan x tendeix a infinit d'aquesta funció. Ens dona un infinit entre infinit, que està indeterminat, i la tècnica per resoldre el límit és dividir tot per la major potència d'x del denominador, és a dir, dividint tot entre x al quadrat. Simplificam. Es queda 2 més 2 partit x quadrat, 1 menys 4x quadrat, i ara substituïm infinit, per tant en queda 2 entre infinit, 1 menys 4 entre infinit. Un número entre infinit és 0, per tant l'únic que queda és un 2 entre 1, que és 2. Això ens està dient que i igual a 2, aquesta recta és una asímptota horitzontal de la funció. Per estudiar la posició relativa, en el següent apartat, a C, necessitem fer una sèrie de càlculs. Per la posició relativa de les asímptotes verticals, necessitem fer el límit quan x tendeix per l'esquerra de 2 i per la dreta de 2. Anem a fer-ho i veure què val això. Per l'esquerra de 2 utilitzarem 1,99. D'acord? Per tant, en el numerador, aproximadament, el resultat serà un nombre bastant proper a 10 positiu. I en el denominador, 1,99 al quadrat és més petit que 4. Per tant, un número més petit que 4, si li restem 4, dona negatiu. Per tant, serà un nombre petit negatiu. Ho indicam així. Un número entre 0 és infinit, però l'únic que volem saber és el signe. Positiu entre negatiu, negatiu. Ara, per la dreta de 2 he d'utilitzar 2,01. En el numerador, igual com antes, donarà més 10. Pràcticament més 10. I en el denominador, com que ara x és major que 2, un número major que 2 al quadrat és més que 4. Per tant, donarà un número positiu, però molt proper a 0. Per tant, positiu entre positiu dona positiu i un número entre 0 dona infinit. Ja tenim aquests dos límits. Ara hauríem de repetir el mateix per l'altra asímptota, és a dir, el límit quan x tendeix a menys 2 per l'esquerra i el límit quan x tendeix a menys 2 per la dreta de la funció. Una manera per evitar fer aquest càlcul és veure que aquesta funció és simètrica per ell. Quan canviem x per menys x, queda exactament igual. Per tant, el que passa per x positives és una imatge mirall del que passa per x negatives. Per tant, el que podem dir és que aquests límits queden d'aquesta forma, per simetria. D'acord? Però si no, repetiu els càlculs i ja estarà. La següent passa és a veure quina és la posició relativa respecte a l'asímptota horitzontal. Per això, el que hem de fer és fer una petita taula de valors, per exemple, per menys 100 i 100, i mirar el que val la funció. I comparar-lo amb el valor de l'asímptota, que és i igual 2. Bé, substituïm aquest valor dins la funció, fem el càlcul, i ens dona 2,001 i com hem dit, com que la funció és simètrica, l'altra també dona exactament el mateix. Aquests valors són majors que 2, que és l'asímptota, per tant la posició relativa és que la funció s'acosta per damunt de l'asímptota horitzontal. I aquí exactament igual. I ara, finalment, el darrer apartat és representar gràficament aquesta informació. Tenim aquí els eixos
a 2 i a menys 2 tenim asímptotes verticals. Hem vist que si ens acostam per l'esquerra se'n va cap a menys infinit, per la dreta més infinit, i el que havíem dit aquí tenim la imatge mirall. I també hem vist una asímptota horitzontal a i igual 2. Per tant, això és asímptota vertical, asímptota vertical. I hem vist que ens acostam per damunt. Per tant, aquest és l'esquema que demana el problema. Aquestes fletxes indiquen la forma en què la funció s'acosta a les asímptotes. I ja està. El problema 5 és sobre ús de les derivades per representar gràficament polinomis. Es donen aquest polinomi de tercer grau i demana calcular els següents límits a l'infinit. Molt bé, anem a fer-ho. El límit quan x tendeix a menys infinit d'aquesta funció, el que fem és únicament agafar el terme dominant per intentar evitar la indeterminació infinit menys infinit. Per tant, ens quedaria menys infinit elevat a 3, menys infinit, per tant, més infinit. I el límit, quan x tendeix a més infinit del polinomi, únicament ens quedam amb el terme dominant, per tant, ens queda més infinit elevat a 3, per tant, menys infinit. El significat gràfic d'aquest límit són que quan la x és molt negativa, la funció se'n va cap a més infinit, i quan la x és molt negativa, la funció se'n va cap a menys infinit. És a dir, la funció ha de tenir aquest comportament. Seguim. Ara estem interessats a cercar el creixement i decreixement de la funció. Per tant, el que farem serà calcular la derivada d'aquesta funció, derivada d'un polinomi, més 3x quadrat més 12x, i igualam a 0 la derivada per trobar els punts crítics. Aquesta equació de segon grau és incompleta, no em porta a emprar la fórmula. Traiem factor comú 3x i ens queda menys x més 4 igual a 0. Per tant, una de dues, o la x és 0 o la x és 4. Trobam els dos punts crítics. Ara, representem aquests dos punts crítics damunt la recta real, 0 i 4, i agafam un punt de cada subinterval que es forma, per exemple 5, 1 i menys 1. I per cadascun d'aquests punts hem de cercar cabal el signe de la derivada, és a dir, hem de substituir 1 aquí de dins. Per tant, serà 12 menys 3, són 9, és positiu. Per 5, substituïm aquí de dins i ens dona negatiu. I per menys 1, si substituïm aquí de dins, ens dona negatiu. Derivada negativa vol dir que la funció decreix, derivada positiva, funció creixent, i aquí funció decreixent. Tant, escrivint els intervals, és a dir, la resposta és que la funció és creixent a l'interval 0, 4, la funció és decreixent a l'interval de menys infinit a 0, unió de 4 a més infinit, i ara veiem que hi haurà un mínim relatiu a x igual a 0. I ara el que hem de fer és substituir per sobre la i dins la funció x igual a 0. I això ens dona menys 5. Per tant, a 0 menys 5 tenim un mínim relatiu. I tenim un màxim relatiu a x igual a 4 i per sobre la i substituïm dins la funció. Recordeu que la funció era menys 4 elevat a 3, més 6 per 4 al quadrat, menys 5. És a dir, hem de fer aquesta operació i trobam el següent. Això dona 27. El darrer apartat demana que representem la informació que hem obtingut, és a dir, facem un esbós de la funció. Dibuixem uns eixos de coordenades
i sabem que tenim un mínim a 0, menys 5. Per tant, aquí, menys 5, tenim un mínim. A 4, 27, aquí tenim un màxim. Val? Després havíem vist que els límits cap a infinit ens deien que la funció en aquesta zona se n'anava per amunt i en aquesta zona se n'anava per avall. D'acord? Bé, podríem fer una taula de valors o cercar el punt de tall en l'eix de les x per tenir més precisió, però com que és un esbós, sabem que aquesta funció ha de fer alguna cosa semblant a aquesta. Val? I així tenim el comportament d'aquesta funció. Recordeu que també hem de comprovar el creixement, és a dir, entre 0 i 4 creix i a la resta són intervals de creixement. Per tant, tot quadra, ja tenim la gràfica. Passàvem al problema 6, que és sobre geometria. Es donen dos punts, el punt A i el punt B, i a l'apartat A diu que trobem l'equació general en forma ax més bi més c igual 0 de la mediatriu del segment AB. I com a pista ens diu que la mediatriu és una recta que és perpendicular al segment i passa pel seu punt mitjà. També una altra pista que vos puc donar és que el punt mitjà d'un segment és la semisuma dels punts. Per tant, el punt mitjà es troba a 1,2 més 5,4 dividit per 2, és a dir, en el punt 6,6 dividit per 2, és a dir, el punt 3 és el punt mitjà. Perfecte. Ara anem a fer un petit dibuix per entendre la situació. Tenim el punt A, tenim el punt B, això és el segment, això és el punt mitjà, i volem aquesta recta, que és la mediatriu. La recta perpendicular. Aleshores, el vector normal en aquesta recta és precisament el vector AB. És a dir, el vector AB, que és extrem menys origen, restam aquests dos punts, és el vector 4, 2, és el vector normal de la recta mediatriu que ens demanen. Per tant, el vector normal d'aquesta recta és el 4, 2, que és paral·lel en el vector 2, 1. Podríem utilitzar qualsevol dels dos. Recordem que l'equació general d'una recta, ax més bi més c igual 0, aquests dos nombres, a i b, són les components del vector normal. Per tant, l'únic que hem de fer és substituir aquí a i b. 4x, 2i, més c igual 0. I ara, per trobar la c, hem d'imposar que aquesta recta passi pel punt mitjà. És a dir, que passi pel punt 3, 3. Substituïm 3, 3 aquí de dins, 3 per 4, 12, més 2 per 3 són 6. Per tant, d'aquí la c és menys 18. És a dir, l'equació de la mediatriu és 4x més 2i més 18 igual 0, o, si la volem simplificar entre 2, 2x més i més 9 igual a 0. Qualsevol de les dues equacions estaria bé. Després, l'apartat B demana comprovem si el punt C de coordenades 4, 7 pertany o no a la mediatriu. Per saber si un punt pertany a una recta o no, basta substituir el punt dins l'equació de la recta i veure si la compleix o no. Per tant, 2 per 4 més 7 menys 9, ens demanem si és igual a 0 o no. Això són 8 més 7 més 9 i això evidentment és diferent de 0. Per tant, el punt C no pertany a la recta mediatriu. Això és la conclusió. L'apartat C diu, basant-te en el resultat anterior, determina quin tipus de triangle formen els punts ABC, segons la longitud dels seus costats, i justifica la resposta calculant les longituds necessàries.
Bé, el que hem vist és que aquest punt no es troba sobre la mediatriu i això fa que la distància del punt en els extrems de l'interval siguin diferents. D'acord? És a dir, aquí tenim el punt A, aquí tenim el punt B, el punt mitjà és el punt per on passa la mediatriu, que és perpendicular, i sabem que qualsevol punt de la mediatriu se troba a igual distància de A i B, però hem vist que el punt C no està. Per tant, això ens assegura que aquestes dues distàncies de A a C i de C a B són diferents. Per tant, segur que no és un triangle equilàter. Podria ser que la distància d'A a B i BC fos igual. Això no ho sabem. Per tant, l'única manera per contestar aquesta pregunta és calcular les distàncies. Distància entre A i B, distància entre A i C i distància entre C i B. Les distàncies entre dos punts és el mòdul del vector que els uneix. Val? Per tant, el que hem de fer és calcular aquests vectors. El vector AB ja el teníem calculat d'abans. És menys 4 menys 2. El vector CB és menys 3 menys 5. I el vector AC és menys 1, 3. I el mòdul és l'arrel quadrada de la suma dels components al quadrat. Per tant, 4 al quadrat, 2 al quadrat. El menys no ho pos perquè quan elevi al quadrat se n'anirà. Per tant, arrel de 16 més 4, arrel de 20. AC és arrel de 1 quadrat més 3 al quadrat, és a dir, arrel de 10. I el darrer és arrel de C al quadrat, 5 al quadrat, és a dir, 9 més 25, per tant és l'arrel de 34. Com veiem, no hi ha cap costat que sigui igual, per tant és un triangle escaler. Tots els costats mesuren diferent.